A continuació, 180 segons, el programa de debat de Ràdio Ciutat de Tarragona. Benvinguts de nou al programa 180 segons, el programa de debat de la Ciutat de Tarragona. Molt bona tarda, Robert. Molt bona tarda, Òscar. Continuem confinats i continuem treballant força des del teletreball i sobretot en aquest cas, en aquestes fases que ens han dit que ens tenim que anar una mica acostumant a la vida normal. I bueno, avui en aquest cas tenim dos temes, no? Un en aquest cas ha sigut, se va produir ahir en aquest cas, que és que el Hard Rock tindrà 5 mesos més per efectuar la compra dels terrenys on anirà ubicat, no? I clarament la seva importància dins del nostre territori. I n'hi ha un altre que en aquest cas també ha sorprès una mica per la seva, crec que sobretot, rapidesa i eficiència en aquest cas, que ha sigut que l'exèrcit desinfecta les seus, en aquest cas, del Col·legi d'Advocats i Farmacèutics de Tarragona. Què et sembla? Comencem per aquest, a veure què tal. Sí, és un tema que ens ha vinculat, diguéssim, a aspectes del passat, veient el que passava ahir al Col·legi de Farmacèutics i d'Advocats de Tarragona. Tenim 20 soldats netejant una seu d'un estament col·legial i que crec que qualsevol empresa, tant pública o privada, en efectes de neteja, desinfecció o de retització, pot fer aquesta feina perfectament i d'una manera molt més eficient que no pas un exèrcit. Bé, la situació indubtablement no deixa de ser diferent a lo que possiblement estem acostumats, no? L'exèrcit espanyol indubtablement fa molts anys que va canviar el seu tarannà, indubtablement ja no es dedica a anar a fer guerres ni a matar a gent, no? Vull dir, indubtablement ja no és obligatori, sinó que d'alguna manera ja va patir pues, una reordenació i ara com si es planteja hi ha una unitat de militar especialitzada que és la que es dedica a donar aquest tipus de servei. 18.000 milions anuals és el que es gasta a l'estat espanyol en defensa. 18.000 milions. Imagineu-vos tot el que podríem fer en àrees com ensenyament o sanitat amb aquest pressupost. Un pressupost que, a més, està completament obsolet perquè molta de la maquinària que es compra o que es fa servir cau al començar a volar o no flota, si parlem de submarins, o tenim doncs, una despesa en salaris que és desbordant. Si algun sentit té a dia d'avui un exèrcit, és per fer tasques humanitàries i hauria de ser de forma mancomunada a través de la Unió Europea o a través de l'OTAN o d'altre tipus d'estament que vinculés la seva acció directament als més necessitats, a països on hi ha confrontacions realment bèl·liques o a gent que té la necessitat de garantir doncs, la seva supervivència a través de mitjans com poden ser altres les agències que ja coneixem, ONGs o similars. Bé, no entraré a valorar si l'exèrcit en aquest cas és necessari o no. Jo crec que indubtablement l'exèrcit ja va patir fa aproximadament una vintena d'anys una reorganització i uns objectius completament diferents als que tenia en el seu moment i ara indubtablement possiblement necessita patir uns altres. El que sí que és ben cert és que l'exèrcit espanyol en aquest cas ens ha de donar un servei, en aquest cas és un servei humanitari local, no? No hem de sortir de les nostres fronteres, hem de continuar en aquestes tasques, unes tasques que possiblement a dia d'avui d'una forma desinteressada com possiblement la fa en aquest cas la unitat, la UME, de l'exèrcit possiblement no la faria ningú, no? És ben cert que possiblement encara assimilem el que és armes a el que és l'exèrcit i el que són soldats, indubtablement són membres de l'exèrcit espanyol i en cap moment han vingut amb armes ni han vingut possiblement amb un destacament fent res més que no fos una tasca del tot necessària per les comunitats. Sí, doncs veiem anualment desfiles militares, veiem anualment galardonar a gent amb uniforme i amb un munt de banderetes al pit i inclús els veiem a dia d'avui en conferències o en comunicats de premsa. Trobo, en sèrio, que si mirem l'entorn no veiem aquest tipus d'activitat i d'influència amb el que són estaments militars. Els estaments militars han d'estar simplement per això, per garantir que hi hagi d'alguna manera una solució a problemes humanitaris i amb un pressupost
podria dir, d'un 1% del que s'està destinant a dia d'avui. I que totes aquestes tasques que estan fent a dia d'avui la pot fer qualsevol altre estament a nivell local, a nivell provincial, a nivell doncs de país, i no caldria comptar amb ells. Bé, me sorprèn que fem demagògia en aquest cas amb una situació com la que estem vivint, no? Indubtablement l'exèrcit ha vingut primer perquè se'ls ha sol·licitat i així en aquest cas ha sortit als mitjans de comunicació, se va sol·licitant a través del Col·legi d'Advocats i han vingut a fer una tasca que possiblement en aquell moment no la podrien haver fet si no fos una empresa privada i possiblement en la situació en la que estem no ho haguessin sigut ni capaços. Crec que durant aquesta pandèmia han realitzat suficients tasques com perquè en aquest cas el dia sí se'ls veia amb un altre tarannà i amb una altra visió que no sigui la del soldadito espanyol con un cedme en el hombro, no? Jo crec que se'ls ha de veure des d'un altre punt de vista, sinó d'un estament en aquest cas que està al costat de la societat, que no té per què pegar tiros i que possiblement en els pròxims anys, aquest debat que avui estem fent nosaltres possiblement s'hauria de fer en uns altres llocs i intentar encaminar què és el que volem dels altres. Jo crec que la demagògia és defensar tindre estaments militars. Avui en dia no ha lugar i per això crec que hem de reclamar tant a les persones que els demanden el perquè com a doncs, els governants que canviïn el tarannà i que apostin per coses molt més productives i per àrees que realment tenen necessitats avui en dia, com poden ser la sanitària o l'ensenyament, que guanyarien molt més amb aquests diners destinats a això. Bé, jo crec que a cadascú lo seu. Jo crec que en cap moment s'ha de demanar a cadascú l'educació, la sanitat, tenen que tindre el seu pressupost i els han d'optimitzar. I el que han de fer és fer-los rentables i no com possiblement ens hem adonat compte que amb una pandèmia com aquesta, casualment, la sanitat no estava tan bé com se'ns ha omplert la boca. Jo crec que l'exèrcit, de moment, amb la seva tasca que ha tingut que fer, jo en aquest cas content estic de que a la meva ciutat també siguin capaços d'arribar i, com a mínim, venir a fer coses, en aquest cas, socials. Molt bé, Robert. Doncs tenim un segon tema, no?, que és la prolongació dels terminis per a l'aplicació del projecte al Hard Rock. Què en penses? Bé, doncs aquesta setmana ha sortit publicat en aquest cas als mitjans de comunicació que Hard Rock, l'empresa en aquest cas que gestionarà el Hard Rock, tindrà 5 mesos més per efectuar la compra dels terrenys on aniran ubicats, no? La veritat és que tot plegat sorprèn una mica, sorprèn molt per la benevolència que possiblement està otorgant en aquest cas el govern de la Generalitat i sobretot també els governs locals, els dels consistoris més propers que en aquest cas tindrien que aixecar una mica la veu i ser capaços d'agilitar aquest tema. Sí, mira, doncs parlem d'un sector que és el turisme, que jo crec que després de la pandèmia i que arribarà la greu crisi econòmica, és el que més es ressentirà juntament amb la restauració, l'oci nocturn, l'esport i d'altres, no? Tenim un problema molt greu, que és que el distanciament social ens priva de tindre molta gent en un sol lloc i això, diguéssim, que ho haurem de repensar. Bé, per situar els oients en aquest cas, Hard Rock és una empresa amb molt d'ànim de lucre en aquest cas, que va decidir a través de moltes pressions i de moltes situacions possiblement diferents a les que tindria qualsevol tipus d'empresa, instal·lar-se en aquest cas al costat de lo que és el complex del Port Aventura i en aquest cas la idea és construir hotels i construir casinos, no? És veritat que en aquest cas aquesta empresa comprarà aquests terrenys, els comprarà Incasol, que no deixa de ser una empresa de l'administració, en aquest cas que la seva vegada Incasol comprarà en aquest cas aquests terrenys a CaixaBank, no? La veritat és que no deixa de ser un negoci immobiliari en el que en aquest cas d'uns terrenys que possiblement Caixa va comprar ja amb aquest objectiu, sense cap pressa i sense cap premi que no fos el merament econòmic, no? Fins i tot estan pactats quantitats, que s'ha sortit publicat, de 120 milions d'euros, i Hard Rock vindrà a instal·lar-se, en aquest cas, amb aquesta demarcació, en aquest terreny. Aviam, el turisme, que és el que es vincula a aquest projecte del Hard Rock,
aporta a Catalunya un 12% del PIB. Per tant, no és residual, sinó que és quelcom realment important. El nostre entorn, que és la Costa Daurada, inclús encara augmenta aquest percentatge per la necessitat d'ocupació, per la necessitat de generar treball i a la vegada de generar doncs, empresa dedicada en aquest àmbit. Són mesures que calen. A dia d'avui encara necessitem més inversions perquè aquí al costat tenim ja traient al cap la gran crisi econòmica i tot i que ha de ser sostenible, hem de veure que amb bons ulls que hi hagin inversions al territori que puguin d'alguna manera replantejar el que doncs, ha estat fins ara un motor i que pot ser que caigui en picat. Me sorprenen dos coses diferents, no? Per un costat està la situació en la que no hi hagi cap administració que hagi sigut capaç d'agilitzar la situació en la que estem ara mateix. Hem de pensar de que un cop s'hagi comprat els terrenys, en aquest cas, l'inici d'aquestes obres no serà immediat, amb la qual cosa me sorprèn que en una època en la que estem ara actualment cap administració sigui capaç de funcionar. I després me sorprèn una altra cosa, que curiosament ja ningú parla de, en aquest cas, de les benevolències que ha tingut aquest tipus d'empreses, en aquest cas, per cels d'interessos a nivell de la contribució, i en aquest cas, a canvi de que en aquest cas, a nivell social, tinguessin uns contractes laborals com, en aquest cas, com lo millor possible dins d'un sector que possiblement està molt baix. Me sorprèn que tot això no s'hagi activat i me sorprèn molt més que de moment ningú hagi aixecat la veu en aquest sentit. Amb el cas aquest del Hard Rock i amb l'àmbit de l'hostaleria i de l'hoteleria, cal també destacar doncs, que malgrat se senten cants de sirena i que s'anuncien ajudes, totes aquestes ajudes no són res més que postergar la malaltia, perquè resulta que si el que fem és finançar a les empreses, al final el que estem és allargant aquest període de pagament. Jo crec que les ajudes governamentals, administratives, han de ser directes als sectors empresarials, en aquest cas el turisme és importantíssim, però també a la resta, i que doncs, durant aquest període que no hem tingut activitat, coses com poden ser els impostos o la gravació en matèries primordials, com poden ser l'energia, etc, haurien d'estar com d'alguna manera subvencionades o sufragades per aquests estaments públics. Bé, les ajudes han existit i existeixen, perquè indubtablement treballaran amb un interès molt més baix, possiblement, d'aportació fiscal que la que tenen altres sistemes hotelers, en aquest cas, a la zona. No? Però sí que és veritat que en cap moment hem tingut resposta, com mínim pública, de que els seus convenis laborals i de que la seva tasca a nivell de recursos humans serà la més adient i, en aquest cas, que la gent no sigui, en aquest cas, encara més pobre a sobre treballar. Estem desescalant el que és la crisi del coronavirus i ens anuncien que en 6 setmanes, si tot va bé, doncs tornarem a una certa normalitat. Si la certa normalitat és que els establiments doncs, hagin de reduir a un 30% la seva capacitat, fent càlculs molt fàcils voldrà dir que augmentarà el 70% l'atur, perquè clar, no és sostenible. Per tant, és importantíssim les inversions en els sectors malmesos de la crisi i és importantíssim que siguin efectives i ràpides.